1,159 euros és el preu que es paga pel litre de gasolina 95 i 1,089 pel dièsel. En les últimes tres setmanes, el preu sense impostos ha pujat un 6,9% i un 8,8% respectivament. Amb resignació no hi ha més remei. No? Tot és impost, el que pagues, pues, no hi ha més. Perquè sempre ho hem fet així, quan venen les vacances pugen benzines, quan ve l'agost passa el mateix. Pues com sempre, mirant de fer el que pots amb el consum, procurar no anar massa ràpid amb el cotxe i anar fent. Ara bé, diuen que aquest increment en els preus no variarà els seus plans per les vacances. No, porque cada vacaciones te lo tomas de otra manera. La gasolina que usas para divertirte es diferente a la que usas para trabajar. El que usa de ocio, pues ya te lo tomas de otra manera. Tampoc és una cosa que procuris, que pensis constantment, ostres, ara està molt cara la gasolina, no conduiré tant. Intentem buscar la part positiva, però si comparem aquests preus amb els que es pagaven fa uns anys, quan el litre de gasolina 95 arribava a l'1,50.